Bueno, bona tarda, benvingudes, benvinguts a aquest debat d'avui, que com ja sabeu, espero que tothom estigui informat de per què està aquí, porta per títol Depressió, ansietat i la incòmoda sensació de que el món s'acaba. El debat, que jo moderaré, compta amb la presència de la Laura Llevadot, que és professora de Filosofia Contemporània a la Universitat de Barcelona. Ho vaig a llegir-ho perquè així no m'oblido de les coses, si no us fa res, que ha centrat la seva tasca investigadora en el pensament polític contemporani, especialment en el postestructuralisme francès, i destaca el seu coneixement de figures com Jacques Derrida o Soren Kierkegaard. Va ser la impulsora i directora de les dues primeres edicions del Festival de Filosofia Barcelona Pensa. Actualment dirigeix la col·lecció d'assaigs Pensament polític postfundacional de l'editorial Gedissa, en la qual en aquesta col·lecció ha signat el volum Jacques Derrida, Democràcia i Sobirania, el 2019, i recentment, l'any passat, de fet, va publicar l'assaig Mi herida existía antes que yo, feminismo y crítica de la diferencia sexual, a l'editorial Tusquets. I l'Eudald Espluga, és llicenciat en Filosofia, màster en Comunicació i Estudis Culturals de la Universitat de Girona. Ha col·laborat amb diversos mitjans, com La Fronde, El Salto, Playground, Vice, RAC1, Ràdio Primavera Sound, Núvol. És autor de diversos assajos, Les passions ponderades, del 2015, Mediterràniament, la catalanitat emocional, escrit juntament amb Damià Verdera, i Rebeldes, una història il·lustrada del poder de la gente, a Lumen, el 2020, i potser el llibre que més connecta amb el tema d'avui, que és el teu darrer llibre, darrer llibre fins al moment, esperem, No siguis tu mateix, apunts sobre una generació esgotada, publicada per Destino també l'any passat, sí, el darrer any, el 2022. Aleshores, presentats ja els dos convidats, jo el que volia mencionar abans d'arrencar és que recentment, el juny del 2023, el Consell d'Europa va publicar unes dades estadístiques que donen que pensar, per no dir que donen per preocupar-se bastant. Aquestes estadístiques expliquen que una de cada dues persones de la Unió Europea ha tingut símptomes de depressió o ansietat els darrers 12 mesos. És a dir, la meitat de la població de la Unió Europea ha tingut algun símptoma propi d'un trastorn mental en el darrer any. Aleshores, una mica el que m'agradaria parlar, o que parlessin ells, evidentment, la Laura i l'Eudald, és, òbviament, el per què i el com. En el text que vam fer descriptiu d'aquesta xerrada, explicàvem que, evidentment, vivim temps difícils. Jo segueixo pensant que tots els temps han estat difícils. No n'hi ha hagut cap de fàcil. Però la manera en què estem experimentant aquest present està sent força traumàtica en l'àmbit de la salut mental. Òbviament, com us dic, el marc general no anima gaire l'optimisme. Estem vivint en una època de l'antropocè, en aquesta era geològica en la qual s'ha fet evident la intervenció de l'ésser humà sobre el planeta, amb una crisi climàtica, diuen que imminent, o com a mínim tots els símptomes així ho apunten, amb un capitalisme neoliberal rampant que redunda en alguns aspectes com la mercantilització dels efectes, tot ha de ser productiu, tot ha de donar un fruit monetitzable fins i tot. El que l'Eudald en el seu llibre parla em sembla l'empresarialització del jo. Ja no som tan subjectes com marques, per d'una manera, l'autobranding, d'alguna forma. Tot això genera unes corrents d'estrès, unes pressions, unes expectatives. I d'entrada jo el que us voldria preguntar és si creieu que aquest trastorn mental propi d'aquest marc tan concret de la nostra contemporaneïtat tenen algun tipus de singularitat. És a dir, si és una depressió com la que sempre hi ha hagut, per dir-ho d'una manera, o si realment té alguna particularitat, alguna singularitat que la caracteritza i la distingeix d'altres èpoques. No sé, qui li ve de gust. Jo. Val. Doncs, gràcies per la invitació i comencem. Aviam, jo el primer, el que no compraria
és com l'etiqueta de malaltia mental o trastorn mental d'aquesta manera, com a mínim. És a dir, les dades que ens donen de salut mental pressuposen un concepte de salut mental. Qui decideix aquest concepte? Qui decideix què és normal i què és patològic? En funció de quins criteris? Els criteris són objectius, realment. La serotonina és el llindar on es posa per dir que sí o que no és depressió. Aleshores, d'entrada, no compraria això, amb la qual cosa segurament ja la resposta serà més esbiaixada. I d'altra banda, tampoc acceptaria aquesta idea de malaltia mental quan a vegades, moltes vegades, per la pregunta que tu ens fas i el retorn que pressuposa, estem parlant sobretot de malestar social. Una de les coses que diu Fisher és que el nom de malaltia mental és el nom que el realisme capitalista posa al malestar social. És a dir, com cada individu està vivint aquest malestar. Per aquí, sí. Sí, de fet, jo anava a intervenir una mica en la mateixa línia d'impugnar una mica el concepte de salut mental, per una banda, amb el que ja has dit, i per tant no hi entro més amb la idea pròpia d'aquesta diferència entre el normal i el patològic, que molts cops, precisament, com que a través d'aquest realisme capitalista el que fa és xifrar aquest malestar social, el que ens trobem és que la idea de normalitat acaba coincidint amb una certa idea de funcionalitat o amb un ajustar-se a uns criteris productius que et demana el sistema. És a dir, passes a ser una persona disfuncional quan no pots complir amb uns determinats estàndards que aquesta societat d'alguna manera t'està abocant. Però més enllà del propi concepte de malaltia, també em sembla molt interessant i que té a veure també, crec, amb el fet que ara hi hagi aquest boom de reconeixement de la malaltia mental, i és que d'alguna manera ara vivim en un moment que sembla que s'ha trencat el tabú de la salut mental. Moltes vegades es parla d'aquesta idea de fins ara no se'n podia parlar, ara per fi en podem parlar, i d'alguna manera tendim a assumir com a relat públic, com a relat en els mitjans de comunicació, com a relat social, que trencar amb aquest tabú és inherentment positiu, en la mesura que es parla de coses que abans no se'n parlava, però retrotraient una mica a un autor que segur que coneixeu bé, que és Michel Foucault, que ell precisament, fent un estudi que no té directament a veure, perquè ell parlava, feia una història de la sexualitat, però parlava de la hipòtesi repressiva, de com durant molt de temps es havia considerat que tot allò que tenia a veure amb el sexe havia estat reprimit i que després als anys 60 es parlava de que hi havia hagut aquesta revolució sexual que havia fet que per fi es parlés d'una cosa que no es parlava abans i que s'havia trencat aquest tabú. I el que diu Foucault és que ell carrega contra aquesta hipòtesi repressiva en el sentit de dir no, el que hem fet ara és canviar la manera com parlem de la forma com ens relacionem. És a dir, ara parlem de sexualitat, ho fem des d'un lloc i des d'un camp mèdic, des d'una lògica del que és patològic i del que és normal, i crec que amb la salut mental ha passat una mica el mateix. És a dir, unes problemàtiques que abans podien estar d'alguna manera orientades en altres espais, ara es canalitza tot a través d'aquesta idea de salut mental i, per tant, es patologitzen aquests malestars. I això el que ens porta, que suposo que ara hi podrem entrar una mica més, però és el que deies, que al final, en la mesura que es patologitza, es pressuposa que aquesta malaltia mental és responsabilitat només del propi individu i no només carrega amb aquest malestar, sinó carrega amb una segona tasca, que és la de responsabilitzar-se, de curar-se ell per si sol, anar a teràpia i fent el que sigui d'aquest malestar. I crec que hi ha molts relats públics, que això en campanyes publicitàries i per tot arreu ha sortit, d'aquesta idea del tots hem d'anar a teràpia, que crec que està molt present i que fins i tot sempre fico aquest exemple que em sembla molt gràfic, que a Madrid van fer una botiga pop-up que es deia La Lloreria, que era publicitat d'una espècie de serveis d'uberització de serveis de salut mental que es diu TerapiChat o WeChat, ara no me'n recordo, però no, TerapiChat, que és bàsicament com un servei d'atenció psicològica en format xat, però d'aquesta manera que eren psicòlegs subcontractats per una empresa, una uberització dels serveis de salut mental. Per tant, aquesta idea, com s'utilitza per aquest propi capitalisme de plataformes per, d'alguna manera, promocionar aquests serveis. I com s'interioritza, no? Perquè també, si tu compres l'etiqueta, si tu acceptes el llenguatge i l'etiqueta que se't dona, ja has perdut la batalla, d'alguna manera. En el moment en què tens el diagnòstic, ja què pots fer si no prendre pastilles? O, jo no sé, per exemple, tinc alumnes que em venen que no poden venir a classe perquè tenen problemes de salut mental. Dius, hosti, jo als 90, primer, no li hagués dit res al professor
si li hagués dit, és que no sé, no li hagués dit que tenia un problema de salut mental, perquè això ja implica que jo ja estic identificada com a la que té el problema de salut mental, que haig de fer tals coses i no puc fer altres. No? Mm. Aleshores, això, no sé, crec que és perillós. Sí, i anava a dir, al mateix temps també genera una dinàmica que a vegades, perquè molts cops s'ha dit que sembla que siguin com dos enfocs contraposats, perquè ara també em feia por estar-ho plantejant, com ho he plantejat i ho hem dit, que sembli que hi ha un rebuig complet a tota forma de discurs mèdic o discurs objectiu sobre aquesta classe de malestars, i moltes vegades és més que estan completament descompensats, és a dir, aquesta frase que moltes vegades segur que heu sentit de el que necessitem és més sindicats i menys psicòlegs, bueno, ara l'he dit malament, el que necessites és un sindicat i no un psicòleg, doncs, clar, moltes vegades també des dels serveis de psicologia i de psiquiatria públics que no donen l'abast, doncs ells el que diuen és que moltes vegades tampoc tenen les eines quan reben un cas d'una persona que clarament els seus problemes i les seves patologies depenen, doncs, que li estan fent bullying a la feina, d'un quadre d'estrès, i que el que necessitaria, doncs, seria que el derivessin precisament, doncs, al sindicat o un comitè d'empresa que l'ajudés a prendre mesures per d'alguna manera resoldre aquest problema, es troben que tampoc no tenen les eines i es veuen obligats, entre cometes, doncs, a receptar pastilles i, per tant, tractar farmacològicament un problema que fins i tot en alguns casos persones que poden estar conscienciades no ho detecten. Per tant, crec que és molt perillós perquè sempre està en aquest límit que hem de veure com aquest discurs creix molt més mediàticament. De totes maneres, quan tu assenyales aquesta propensió a la quimiobiologització del trastorn, seguiré parlant de trastorns més o menys per entendre'ns, clar, tu adueixes en certa mesura la precarització de la sanitat, no? Però també, d'alguna forma, el pensament hegemònic contribueix a fer-nos creure o a convèncer-nos, de que el que tenim són... Clar, que a mi, veient les dades, a mi em fa pensar que és que hem sortit tots tarats de fàbrica, perquè resulta que tothom té problemes, bàsicament, químics o biològics, no? De la segregació de serotonina. Dic, ostres, doncs quina generació... Algun problema va haver-hi, perquè hem sortit tots tocats, no? Que ja és una d'aquestes paradoxes, perquè realment, aviam, més o menys tenim clars que tenim clar, crec jo, els aquí presents, que en gran mesura una de les raons d'aquesta pràcticament pandèmia del trastorn és degut a unes estructures, unes superestructures socials, polítiques, que posen el subjecte realment al límit de la cordura, o si més no, de la sanitat mental, però aquest mateix sistema és el que et fa creure que no, que el problema ets tu, evidentment, i a part, bueno, ja per no parlar, allò que deien el voluntarisme màgic, no? Aquesta cosa de... fixeu-vos, no? És un dels grans problemes que tenim, crec jo, des del meu punt de vista, que és aquesta cosa del si tu vols, pots. No? Si vols ser feliç, tu pots ser feliç. Llavors, clar, si jo no aconsegueixo ser feliç, resulta que és culpa meva, perquè la potencialitat de ser feliç està en mi. Per tant, és el meu propi fracàs, no el del meu context, no és de les meves circumstàncies, no és de la meva situació. És la meva manca de voluntat, la qual cosa redunda en una major depressió. Crec. Sí. No, no, digues. Perdó. No, no. Jo... No, no, o sigui, jo pensava que sí, o sigui, que no només per reprendre coses que has anat dient, o sigui, que no era només el fet de la precarització dels serveis de sanitat, sinó que el propi discurs et porta això, evidentment no hi ha, o sigui, no hi ha una formació o no hi ha unes eines dintre de les pròpies institucions que permetin, doncs, a banda de receptar, doncs, diazepam, doncs, que també et puguin derivar o et pugui, un assessor que t'ajudi, doncs, a com has d'encarar dintre del comitè de la teva empresa, doncs, o a quin sindicat has d'anar per afrontar aquest problema. És a dir, no està preparada la institució, ho deia també en aquest sentit, i això té a veure, doncs, amb l'estructura del propi discurs. I, evidentment, o sigui, el que té a veure amb el que creixenta d'alguna manera aquestes patologies i que és aquest peix que es mossega la cua, és precisament, doncs, aquest discurs que, bueno, ho apuntaves una mica al principi d'un discurs i que ho portava jo una mica cap aquí també, d'aquesta idea de que sota el neoliberalisme ens hem d'alguna manera assumit moltes vegades que el sistema neoliberal
liberal té a veure només o exclusivament amb unes transformacions macroeconòmiques, que en podríem dir, és a dir, doncs hi ha unes privatitzacions, hi ha unes deslocalitzacions d'empreses, hi ha unes liberalitzacions de sectors, és a dir, tendim a pensar només en aquesta part, doncs, que porta unes crisis, que porta una precarització, que porta a una disminució de les condicions, però una cosa molt interessant que diuen, doncs, tots els grans teòrics del neoliberalisme és que des de bon principi el neoliberalisme no era només un projecte per transformar l'economia o per transformar la societat, sinó en la frase aquesta famosa de Margaret Thatcher, que era un projecte per transformar l'ànima de les persones. I per tant és aquí on jo agafo el concepte d'emprenedor de si mateix, que el prenc precisament de Michel Foucault, que ho utilitza per referir-se com el neoliberalisme és també una narrativa del jo, una forma d'explicar o de crear una narrativa social per portar un tipus de governabilitat de les societats on són els individus que s'han de governar a si mateixos. I és amb aquesta lògica on ens tractem no només com una marca, sinó com una pròpia empresa, i penseu en com parlem de nosaltres mateixos, parlem de capital humà, de capital social, de capital cultural, és a dir, tot sembla que és una inversió i cada cop més anem a aquest model de no llegim per obtenir doncs, uns coneixements, sinó que invertim en una futura educació i cada cop més aquesta lògica d'especialització, i això evidentment doncs, porta en aquesta autoresponsabilització de tots els aspectes de la nostra vida, que arriba per mi ja en el, que després hi podem entrar més en detall si voleu, però per no allargar-me, en el tema que deies del voluntarisme màgic, que clar, això que a un nivell econòmic es nota, has de fer responsabilitat de tot allò que et passa, gran part del discurs de l'autoajuda, que per mi forma part o és una part molt important d'aquest discurs neoliberal, com a una ètica de valors que és proposada i segons la qual ens veiem, doncs ho porta gairebé a un nivell ontològic o metafísic, és a dir, llibres com El Secreto el que fan és dir que de tu no només depèn, per dir-ho així, doncs, que tinguis una bona educació, que et puguis pagar un màster i tenir una bona feina i per això et podràs pagar el pis que tu volies a l'Eixample de Barcelona, sinó, a més, doncs, que si, no ho sé, hi ha parts del llibre que diuen que les guerres les atreuen les persones amb els seus mals pensaments, amb aquesta idea de la llei de l'atracció, o que els tsunamis són atrets amb la llei de l'atracció, és a dir, responsabilitzen els individus fins i tot de desastres naturals. Per tant, aquest voluntarisme màgic i aquesta autoresponsabilització que porta aquest sentiment de fracàs perpetu, doncs evidentment està connectat des d'aquest discurs neoliberal que es deriva en aquesta ètica de l'autoajuda. Jo diria també, o sigui, així com explicat fàcil, no? Com, és a dir, en el que Foucault diria, el pas de les societats disciplinàries, que era el metro boulot, no? Que era com treballar, anar a la fàbrica, a la tele i ja està, a les societats neoliberals, que implica doncs, que l'Estat s'ha venut els serveis públics, això vol dir que tu estàs constantment buscant-te la vida per pagar-te l'educació, per pagar-te la sanitat, etc etc. Això implica un estrès monumental i, per tant, encara que no comprem l'etiqueta de pressió o determinats trastorns, sí que implica un patiment. Aleshores, a mi em sembla interessant el tema de la depressió, perquè la depressió justament és la pèrdua de desig. No? I és simptomàtic que, diguem-li com li diguem-li, independentment del títol que li posem a aquest símptoma o a aquest estat, el nostre problema és un problema amb el desig. Per què? No? Bueno, em pregunto. Bueno, doncs, la meva idea és que justament perquè el neoliberalisme funciona amb el desig. És a dir, és gràcies o és a través del desig com se'ns governa. Hem de desitjar tenir una determinada vida, hem de desitjar doncs, tenir l'educació pels nostres fills, la seguretat social, etc. Tot el que abans l'Estat procurava, però que procurava a canvi de disciplinar-nos. Tampoc ho feia gratis, eh? Vull dir que l'escola, l'hospital, la fàbrica, el manicomi estaven per disciplinar també. I a canvi d'això, bueno, doncs eres un bon ciutadà. Quan això desapareix o comença ja a desaparèixer, és a través del teu desig que s'ha d'estar creant tot. Que, clar, què passa? Que la gent perd el desig, perquè no sempre tens ganes d'estar a la vida. Aleshores, bueno, com a mínim em sembla interessant que sigui la depressió un dels símptomes de la nostra època i sobretot de la falla del sistema en el que estem. Finalment, l'interessant és llegir-ho com a falla del sistema.
Anava a dir que això és molt interessant. A mi m'has fet pensar en un text de Sarah Ahmed, que és La promesa de la felicitat, perquè moltes vegades és com una mica al contrari. És a dir, tendim a pensar en aquests efectes tristos, en aquestes que poden acabar sent patològics o vist com a patològics, però també acostumem a pensar doncs, en els sentiments o en els efectes com una pura emocionalitat, com una reacció gairebé instintiva, quan en realitat estan saturats de concepcions socials. I a La promesa de la felicitat, Ahmed precisament ve a dir una mica això, o sigui, aquest desig, aquesta voluntat de perseguir la felicitat, doncs, està saturada d'uns objectes socials i culturals molt concrets, un determinat tipus de família, un determinat tipus de casa, un determinat tipus d'ordre i de divisió entre els gèneres, un divers, o sigui, en gairebé tots els aspectes, quin tipus de, bueno, sí, de relació tens, és a dir, en gairebé tots els aspectes de la vida, aquesta felicitat et dirigeix, ella fa aquesta idea de que et marca un camí i et porta cap a uns llocs i no cap a uns altres. I, evidentment, la depressió és la contracara d'aquesta felicitat saturada. En aquest aspecte, jo, com que estem en una biblioteca, que per cert no he donat les gràcies a la biblioteca per acollir-nos, jo us recomano, a vosaltres públic, un llibre molt interessant de la Eva Illús amb l'Edgar Cabanes, que és un psicòleg, que es diu Happycràcia. I és un llibre on parla de com, en un moment donat de la història, la psicologia, una vessant de la psicologia positivista, em sembla que es diu, decideix que l'objectiu de la psicologia és ajudar-te a trobar la felicitat, quan en principi no té res a veure el que és la psicologia amb trobar o no trobar la felicitat, això és cosa teva. Per una altra banda, tu, Laura, mencionaves el tema de l'anhedonia, no? aquesta lectura tradicional de la depressió com a mort del desig. No? Però el Mark Fisher, que és un autor que ja l'hem mencionat i que estarà sobrevolant-nos avui, perquè és una de les coses que em sembla que compartim els tres, l'afició per Mark Fisher, autor de realisme capitalista, sobretot, ell parla d'aquest concepte propi de la nostra època, que és el que anomena anhedonia depressiva. No? Si em permeteu, us llegeixo un petit fragment de text de tret de realisme capitalista, de Mark Fisher, el tinc en castellà. Diu, Mark Fisher era professor, no? I parla de les seves observacions amb els seus alumnes. Digo, muchos de los adolescentes que me encontraba parecían estar en un estado de lo que yo llamaría hedonía depresiva. Normalmente, la depresión se caracteriza por un estado de anhedonia, pero la condición a la que me refiero consiste no tanto en la incapacidad de sentir placer como la de no hacer nada que no sea perseguir el placer. Tienen la sensación de que falta alguna cosa, pero son incapaces de descubrir que este goce misterioso que les falta solo se puede acceder más allá del principio del placer. En gran medida, esto es una consecuencia de la posición estructural ambigua de los estudiantes, atrapados como se hallan entre su antiguo papel de sujetos de las instituciones disciplinarias y su nuevo estatus como consumidores de servicios, que sería una mica aquest desplaçament que deies tu entre la societat disciplinària i aquest neoliberalisme. No? I afegiré una cita més, perquè m'agrada molt, de l'Andrew Solomon. L'Andrew Solomon té un llibre, no, malauradament, crec que no està traduït en llengua espanyola, en llengua castellana, que és The Noonday Demon, An Atlas of Depression, un atlas de la depressió. I té una frase que a mi m'agrada molt, que havia explicat també la dònia depressiva de Fisher, que diu, estamos deprimidos no porque estemos tan alejados de lo que queremos, sino porque estamos fusionados con ello. M'agradaria que comentéssiu aquesta variant del desig, no? Que, de fet, d'alguna manera, és el desig el que ens genera. Mm-hmm. Un desig completament descontrolat i completament desenfocat, que és el que ens genera aquesta insatisfacció depressiva, segons Fisher sí. I Solomon. Bueno, aquesta idea de l'anhedonia depressiva, no? Que és el que es troba amb els alumnes, que és com aquesta necessitat d'estar connectat a la Matrix, si diu, no? A la màquina constantment, i d'estar rebent estímuls tota l'estona. El que passa és que, com qualsevol que s'hagi passat moltes hores amb l'Insta o amb el que sigui, quan tu estàs en aquesta relació amb la màquina, amb l'exhibició, etc., la sensació que tens és una sensació de buit. O sigui, finalment et portes no sé quantes hores i dius, però què estic fent, no? Aleshores, hi ha com algú que és com narcòtic,
que enganxa, perquè la màquina, perquè la tecnologia té aquesta virtut de produir una satisfacció immediata, però alhora et deixa buit i has d'estar constantment renovant el teu desig. Aleshores, trobo interessant en aquesta versió d'Adònia i depressiva alhora, no? un plaer depressiu, és com el que obtenim. Però m'interessa d'aquesta cita, quan ell diu no se n'adonen que per trobar el gaudi, no?, cal anar més enllà del principi de plaer. No? Aleshores, això remet a aquest text de Freud, que és el més enllà del principi de plaer, que justament el que planteja és que més enllà del principi de plaer està la pulsió de mort. Sí? I el que porta d'una cosa a l'altra és que el principi de plaer seria el voler perseverar en l'existència, no?, a l'espinocista, i arriba a algo que pot ser traumàtic, que és la pèrdua, sí? La pèrdua d'algú, de la mare, del que sigui, i aleshores apareix com la pulsió de mort cap a un mateix. I aleshores m'interessa que la pulsió de mort és on veu Fischer la possibilitat d'alguna cosa. Sí? Per què? Perquè en aquest moment en el que un sent la pulsió de mort, hi ha el perill, el perill del suïcidi, etc, etc, però també hi ha la possibilitat de prendre distància respecte a la maquinària en la que estem. I en Fischer hi ha l'adònia depressiva com un dels símptomes de la contemporaneïtat, però també hi ha, que potser molta gent pot estar en aquest punt, no?, que és el trastorn bipolar, que és, d'una banda, estic hiperexcitat, maníacament excitat, perquè estic constantment en la visibilització, en el treball, en produir capital simbòlic, capital eròtic, capital, tota l'estona estic produint capital, per favor, i alhora, de sobte, no poder més, no? Que és el moment de ja. I un passa de la depressió al moment maníac, i és un cercle, i sembla que estem constantment així. I l'altra malaltia, que és la que ja parlaven de les iguateries, és l'esquizofrènia, és a dir, perquè una altra possibilitat de la psique nostra és culpar a l'altre, és culpar l'esquizofrènia paranoica, és a dir, és pensar que és el meu veí, la meva mare, la meva nòvia o qui sigui, qui té la culpa de l'estat en el que jo em sento. I aquí comença el deliri, no? En l'esquizofrènia paranoica, doncs es pot muntar la pel·lícula que vulgui. Lo interessant, diguéssim, és que en realitat totes aquestes formes estan anant més enllà del principi de plaer, que seria, em quedo amb lo bàsic, i en la pulsió de mort potser hi ha un moment com a mínim de lucidesa respecte a la maquinària en la que estem ficats. En aquesta bipolaritat que menciones, amb aquests pics maníacs i aquestes valls depressives, en certa manera em recorda en el que escriu l'Eudald, No siguis tu mateix, quan parles d'un concepte important, crec jo, pel que estem parlant, que és la fatiga. Sí, és que justament anava, perquè quan has dit que ho parla Fischer en aquests termes, clar, al final el que ens porta, o quan deies, per exemple, ara amb el mòbil, aquesta idea del doom scrolling, està com en aquest abisme, aquest està baixant en el feed del telèfon, diguéssim, cap a un abisme, cap a aquest apocalipsi. I clar, el que ens porta d'alguna manera aquesta sensació o aquest impuls que hem d'estar produint constantment és que ens porta a la sensació que no podem més. Aquesta idea que ho hem repetit tants cops més és que no puc més, o que fins i tot es va sortir aquest llibre que venia d'un reportatge d'una periodista de BuzzFeed molt conegut, que era el No puedo más, que arrencava de la idea que ella no podia, hi havia un moment que sentia que no podia contestar un correu electrònic, que evidentment contestar un correu electrònic no et costa gens, és relativament fàcil, però hi ha un moment que el que acabes tinguent, i que és també una de les formes com Mark Fisher acaba definint la depressió, que és precisament com aquesta sensació de perdre la capacitat d'agències com a subjectes. Ens convencem, a través d'aquests relats, que som el tipus de persona que no pot actuar, i per tant la fatiga ja no és només una fatiga física, no és un cansament que necessitis descansar doncs 3 dies o anar-te'n de vacances, sinó que és una fatiga de si mateix, com ho diu Alan Ehrenberg, que és un sociòleg també que parla de la depressió i fa servir aquest concepte de la fatiga de si, perquè al final el que està esgotat és aquest projecte, el subjecte com a projecte, que és el que acaba completament esgotat, i que tens aquesta sensació doncs, que no pots actuar, o per dir-ho amb un autor que no m'agrada gaire, però
es viu en Sol Han, que és el no poder poder, aquesta sensació completa d'impotència. I per connectar-ho directament amb el que deies, que abans havia citat Eva i Luz, i bueno, de fet, en el llibre de Happy Gracia, ara me'n surto una mica i torno tanta venia, és molt interessant perquè ells, amb l'Edgar Cabanes, l'estudiar la psicologia positiva que va desenvolupar Martin Seligman, fins i tot aquesta psicologia positiva va arribar a proposar una fórmula de la felicitat, que és molt curiosa, que la podeu buscar, ara no la sabré reproduir, però ja és molt significativa aquesta fórmula de felicitat, perquè bàsicament doncs, fica bastants factors i fa com una espècie d'equació, però és interessant que multiplica molts factors a la pràctica per reduir l'impacte en la felicitat dels condicionants materials o d'allò que ens ve donat per la nostra biologia, per allò que no podem canviar. Per tant, el que fa és sobredimensionar un cop més aquest voluntarisme màgic de que sí que podrem canviar les coses. Però, i acabo, anava a dir lo d'Ailuz, que connecta amb això, perquè és molt interessant quan parlem del desig i d'aquest perseguir aquesta necessitat o aquesta esquizofrènia de la Lausiana, que crec que a vegades quan parlem en el paper de les emocions i de les passions en el capitalisme tendim molt a veure-ho des d'una perspectiva com estem només hiperestimulats i estem constantment en aquesta cultura doncs, d'impactes constants i violents que ens obliguen a perdre la nostra atenció i que això és el que ens genera l'esquizofrènia. Però és molt interessant que Luz, en el seu concepte de capitalisme emocional, va fins i tot una mica més enllà i ell ens diu que el capitalisme emocional no és només una mercantilització de les emocions, no és només aquestes sobreestimulació, sinó precisament amb aquesta lògica neoliberal d'empresarialització de l'existència, el que passa és que d'alguna manera hi ha una coimplicació en el qual en la nostra vida íntima ens comportem segons la lògica de la vida pública, segons la lògica professional, segons la lògica del mercat, i en la nostra vida pública les emocions comencen a tenir un pes que no havien tingut, sobretot el concepte de felicitat. Ella, per exemple, fa la història de com els departaments de recursos humans de les empreses es comencen a preocupar per la felicitat dels treballadors, en el moment que hi ha estudis que diuen que els treballadors feliços són més productius que els que no ho són. Si no treballes, encara ho ets més. I precisament aquí és quan apareix anar a fer un after work, anar a fer paintball amb l'empresa, totes aquestes idees doncs, que d'alguna manera van d'això. Però em sembla molt interessant això, veure la doble implicació, que no és només una mercantilització, sinó és no, en la nostra vida privada ens comportem. El desig està regit per la lògica empresarial i en la nostra vida pública la nostra racionalitat està regida per uns estàndards emocionals que hem de complir, també. Sí, de fet, i l'ús desenvolupat també el concepte d'emomercaderia, no? La mercaderia sí. Emocional, o sigui, ja l'emoció en si mateixa és mercaderia. Seguint amb això, clar, d'alguna manera, ja em perdonareu la bestiesa, perquè jo soc filòsof, puc dir animalades, d'alguna manera aquesta pandèmia depressiva seria una mica el fracàs de la petita empresa, no? Si aconsellem els subjectes com a petites empreses davant la multinacional. Emprenedors. Sí, emprenedors de nosaltres mateixos. Emprenedors de poc recorregut, també t'ho diré, eh? Ara que dic el tema, quan cito les grans multinacionals, m'agradaria parlar també, de fet ja ho estem fent, però d'aquest, ja ho heu mencionat, però m'agradaria anar una miqueta més enllà, d'aquest ànim tan fehacient de desvincular, i tu mencionaves ara l'equació de la felicitat, que jo també estava pensant-ho, l'equació aquesta de felicitat, imagineu-vos, ara m'ho invento, perquè no tinc l'equació davant, però l'equació de la felicitat posa, per exemple, tenim un 100%, que són les causes que influeixen, les causes de que tu siguis feliç, no? O no siguis feliç. Doncs en aquest 100%, el teu marc social, la teva classe, el teu entorn i tal, no passa d'un 10%. O sigui, tot l'altre és responsabilitat teva completament, amb la qual sembla ser que tens les mateixes possibilitats de ser feliç si neixes a Pedralbes que si neixes a la mina, no? Dius, mira, que bé, quina sort. Bueno, en fi, volia insistir en aquesta qüestió de la individualització de la malaltia, del trastorn, no? De realment aquest intent quasi maníac de desvincular, no? Una mica arrel d'això que us dic, que comentava l'Eudald de l'equació, de desvincular una relació caus-efecte entre el context político-econòmic i la salut mental de les persones. Bueno, d'una banda li interessa el propi capitalisme, no? Hi ha tot el tema de la indústria farmacèutica. És a dir, va bé
que un es responsabilitzi, per tant es mediqui, per tant hi ha unes farmacèutiques que estan perdonant la solució. I d'altra banda, també és com la qüestió de què significa o què fem amb aquest malestar. És a dir, si realment el malestar és social, quina seria la sortida? Si acceptem, si comprem la tesi de Fisher, hem de fer una revolució, hem de fer com es canvia el sistema, perquè finalment el subjecte neoliberal és tant el subjecte que se sent feliç realitzant-se, sent l'empresari de si mateix, com aquest subjecte que està deprimit però que alhora posa imatges al Facebook o a Instagram o on sigui, mostrant les seves emocions, mostrant el seu lloc precari, etcètera, etcètera. Estem tots com dintre d'aquesta màquina. Aleshores, el tema és, amb això, què se suposa que hauríem de fer? La meva resposta, bueno, no la dono, la deixo així com d'entrada, però entenc que és assumir que hem de sortir de la posició subjectiva en la que estem. És a dir, passar per la depressió implica qüestionar-se el desig que un té. No? Hi ha una pregunta que es fa a la psicoanàlisi, que és, vols el que desitges? L'única manera de sortir tant del cercle de la depressió com del cercle de la mania emprendedora és preguntar-te pel teu propi desig. I a partir d'aquesta qüestió, canviar la posició subjectiva. Aleshores, bueno, si no et fas aquesta pregunta, entres en el cercle de la farmacologia. Llavors, el primer que s'ha de fer és com intentar no entrar-hi. De fet, també és interessant que Freud ja ho planteja d'alguna manera, no? Que Freud ve a dir, faig una lectura molt, molt llibertina, si voleu, que el depressiu és qui té una visió més rigorosa de la realitat. I, de fet, als anys 70 apareix una vessant curiosa, molt, molt discutida, però molt interessant, de la psicologia, que és el que es diu el realisme depressiu. No? Són sobretot dues psicòlogues nord-americanes que insisteixen en que la persona depressiva, precisament per tenir anul·lat aquest desig idealitzat de les coses, té una visió molt més real, molt més rigorosa de la realitat, la qual cosa redunda en deprimir-se encara més, òbviament, perquè t'adones de com està el pati, per dir-ho d'una forma, no? Però potser la depressió també seria una forma d'enfrontar-se a una realitat crua que no està creuada per aquest desig generat per aquella pròpia realitat, sí. Que es camufla en si mateix en aquest desig. La Cristeva també ho diu, el llibre de Sol Negre sobre la melancolia femenina, bueno, sobre la melancolia en general, però també diu que la melancolia el que té és com una lucidesa que permet veure el sense sentit de l'ésser, si ens posem en plan filosòfic, no? Però podríem dir, la pèrdua de sentit és una possibilitat, perquè el que no té sentit és estar en la màquina de creació de sentit en la que estem. Aleshores, aquest passar enrere per veure com funciona la màquina, això és una arma. O sigui, es pot considerar una arma. Però aquí també hi ha, i ara sento que som molt pesats repetint el nom de Mark Fisher, que abans de sortir, bueno, dèiem que hi havia... Que ens sponsoritza. Sí, no. I ara pensava en un altre concepte que ell utilitza, que de fet va molt en la línia del que diu del realisme depressiu, però crec que li ajuda a donar una mica la volta, en el sentit que ell parla de la impotència reflexiva, que al final, davant, diu moltes vegades, i ell ho fa pensant sobretot en el seu anàlisi dels productes de la cultura popular, siguin cinematogràfics, novel·les, el que sigui, musicals, com quan es pretenen o enarbolen un discurs anticapitalista, fins a quin punt, o també ho diu en relació a la crisi climàtica, fins a quin punt aquests productes que de forma literal denuncien el sistema contribueixen d'alguna manera a canviar les coses. I ell parla d'impotència reflexiva en el sentit de dir, moltes vegades el que ens falta no és reflexió o pensament crític, això és una cosa que a vegades hem sentit moltes vegades, com no, és que cal reflexionar més, cal que la gent estigui més conscienciada, cal que... I clar, ell el que diu que moltes vegades aquesta hiperconscienciació de la realitat o de la dificultat, aquest realisme davant la dificultat de canviar les coses, ens porta precisament a pensar-nos, com el que dèiem abans, com aquest subjecte que no pot actuar, que perd capacitat d'agència, perquè bueno, davant de l'escalfament global, jo individualment què puc fer? Que al final això, si retrotaus l'argument, et porta, diguéssim, a negar el caràcter antropogènic del canvi climàtic. És a dir, si jo no puc fer res, com a humanitat no podem fer res, per tant, ningú pot fer res davant del canvi
canvi climàtic. Per tant, la idea aquesta de davant la impotència reflexiva, ell el que posa, o el que proposa, que també suposo que en parlarem una mica, és aquesta necessitat de crear nous imaginaris o noves formes de desig, o un desig postcapitalista, que ell en dirà, és a dir, altres formes de pensar-nos, de manera que el que ens falta no és aquest judici crític, sinó altres formes d'imaginar-nos formes de vida possibles en comú que ens permetin articular o sortir d'aquest individualisme autoresponsabilitzador que bueno, en algun sentit abans deies què ens porta aquesta individualització. Doncs bueno, té molt de sentit aquí, o amb la fórmula de la felicitat, l'auge que han tingut, per exemple, els discursos o certes lectures de l'estoïcisme. És a dir, la idea que és igual les condicions materials, socials que tinguis al voltant, el que compta és la teva actitud i la capacitat de reconèixer que aquestes coses no les podràs canviar, i en el moment que reconeixes que no pots canviar, doncs ja pots ser feliç, perquè això ja no t'afecta. Bueno, és una lectura molt matussera de... I perquè els diners no donen la felicitat. Evidentment, no? però va cap aquí, clar. Sí, lo de les possibles vies, ho aparquem un momentet, que és pel final, més que res per no acabar tots deprimits parlant d'això i donar una miqueta de llum d'esperances, ni que sigui, no? Sí que has mencionat, per exemple, el tema del canvi climàtic, la qual cosa, perquè recordo aquesta xerrada es titula Depressió i ansietat, i estem parlant de depressió tota l'estona. Passem a l'àmbit de l'ansietat. Vaig trobar una frase que m'agrada molt, malauradament no sé qui és l'autor, no us la puc indexar correctament, diguem-ne, que deia, l'ansietat no està aquí, està en el futur. Per dir-ho d'alguna forma, la depressió seria una reacció envers el ja conegut, no? el nostre present o el nostre passat, les nostres circumstàncies, i l'ansietat seria una angoixa envers el que ha de venir, o el que creiem que ha de venir. No? Un avançar-se a la tragèdia futura, per dir d'una manera. No? I això té a veure molt també amb una circumstància, crec jo, molt de la nostra època, que és el que el García Barnés anomena futurofòbia, no? O que Franco Berardi parla de la lenta cancel·lació del futur, no? Que és com s'ha desdibuixat ja no la idea de futur, sinó la pròpia creença en el futur, és a dir, a dia d'avui a ningú li fa punyetera il·lusió el futur. Preguntes a la gent i la gent... Bàsicament l'actitud regnant és el que, com va dir el poeta, virgencita, virgencita, que me quede como estoy. No, en plan, millor això d'ara que el que pugui venir, que segur que és pitjor. A tots ens fa por el futur. Ningú creu que en el futur les coses vagin millor. Ans al contrari, no? Estem convençuts que en el futur tot serà encara més desastrós, no? En quin moment es trenca això? En quin moment, en certa manera, és un fracàs de la modernitat, per dir d'una manera, no? La idea de progrés, no? En quin moment es trenca això? I, evidentment, clar, aquest trencar-se és el que reverbera en forma d'ansietat, aquest patir, no pel que està passant, sinó pel que passarà, no? Aquest avançar-se en el temps, que genera aquesta angoixa ansiosa, diguem-ne, de l'ansietat. Mm-hmm. Bé, jo aquí dues coses que segurament van juntes. La part que menys m'agrada de Fischer, haig de dir, és la part voluntarista, no? Que és aquesta de hem de tenir nous imaginaris de futur, anem a reconstruir els sindicats... A veure, amb l'anàlisi que has fet, tio, ara no em pots vendre la moto de que t'imaginaràs, no sé, que canviarem les coses, no les canviarem les coses. Això ho hem d'assumir. I la qüestió del futur, el que passa és que Fischer venia d'aquestes lluites obreres de l'època de la Thatcher i tal, i s'entén perfectament, no?, que qualsevol que ha passat per aquí doncs tenia una esperança de que les lluites socials portaven a algun lloc. Però en realitat, des de la meva perspectiva, és precisament el concepte del futur el que ens ha portat aquí. No? És aquesta promesa de la modernitat, d'un progrés que seria, bueno, infinit, i que el futur sempre seria millor, el que ens ha portat a la situació en la que estem. Per tant, que acabi l'imaginari del futur, a mi em sembla una gran notícia. Basta ja. Prou de futur i prou, perquè és que això sembla Walt Disney. Sí, ja sabem que morirem tots i que hi haurà una catàstrofe climàtica. Avui ha vingut a animar-nos. A veure, però és que, sincerament, no cal l'esperança per viure. O sigui, això és molt cristià. No sé, aquesta idea de que
m'haig d'imaginar que la meva vida serà molt millor perquè jo faci alguna cosa ara, no. Jo puc fer alguna cosa ara, perquè crec que ho haig de fer ara, per ètica, per el meu compromís amb el meu present, independentment del que passi més endavant. Aleshores, aquesta idea de que el futur ens havia de salvar d'alguna cosa, doncs ja hem vist que no, i potser que ens retirem la idea. El futur està sobrevalorat. Està sobrevalorat, sí. Sí que és veritat, però, suposo que coincidireu amb mi, que més enllà de la mania que li tinguis pel futur, sí que és veritat que hi ha un moment en la constitució del capitalisme tal com l'entenem, que d'alguna manera arrenca després de la Segona Guerra Mundial, justament després de la Segona Guerra Mundial, fins a mitjans dels 70, hi ha una acceleració contínua de l'economia, hi ha un floreixement econòmic, allò que s'entén com l'edat d'or del capitalisme, no? Els 30 gloriosos que diuen a França, miracle econòmic alemany, aquí vam tenir la versió cutre, que era el desenvolupisme. Aquí Pantans. Eh? Pantans. Pantans. Aquí, sí, aquell senyor que els inaugurava. I de cop, el 73, hi ha la primera gran crisi del petroli i a partir d'allà comencem a empalmar una crisi amb l'altra. No? És com que allò que diuen, que es va posar de moda fa una temporada, no? El soufflé, no? Se ha deshinchado. No? Aquesta cosa d'expansió, que potser sí que també contribuïa a aquesta idea de futur, de dir, bueno, com que cada any va millor que l'anterior, per lògica, no? Això sempre anirà a més. I de cop ens trobem completament descol·locats en el moment que comença una espiral descendent que sembla ser que no té fons. Perquè sempre dius, és que no podem estar més precaritzats. Error, sí que podem. És fabulós. Sempre troben la manera de ja em perdoneu l'expressió, de putejar-te més. No? Però seguim empassant. De fet, això coincideix una mica, o sigui, el moment d'aquestes crisis, clar, coincideix en el moment de triomf, també, o de naixent sistema neoliberal, que en un relat polític que s'instal·la i que encara avui es repeteix, que és la idea de Francis Fukuyama de la fi de la història, és a dir, en el moment en què sembla doncs, que ha triomfat l'any 89, caigut del mur de Berlín, sembla que el bloc comunista, doncs, com a projecte polític creïble, desapareix, i per tant, el liberalisme, en la seva fase neoliberal, d'alguna manera s'imposa com a únic relat hegemònic possible, és el que dona les condicions de possibilitat que es generi que mentre, diguéssim, es segueix agrandant les desigualtats i, per tant, doncs, les capes de precarització són més grans, també hi ha unes elites econòmiques que poden justificar doncs, que això segueix sent un cert progrés i una certa estabilitat també en termes doncs, de, bueno, que també acaba sent una ficció, doncs, de que no hi ha grans confrontacions ideològiques, que no hi ha grans confrontacions religioses, que d'alguna manera ja hem arribat en aquest moment de fi de la història. Però, clar, això per mi connecta precisament aquest ideal de fi de la història, i amb això sí que no estic tan d'acord amb el del futur, perquè a mi la part de Fischer dels imaginaris sí m'agrada, d'una frase que és repetida mil i una vegades, però que Fischer l'agafa com un dels seus leitmotiv, que és la idea de que és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme. I en aquest sentit, clar, ve una mica en la línia del que dèiem, és a dir, tenim de relats mediàtics i públic de distopies, catàstrofes, catàstrofes, pel·lícules sobre la fi del món, apocalipsis zombis, apocalipsis climàtic, si pensem en certs discursos també en clau de climàtica que adopten una retòrica col·lapsista i que no fan sinó doncs, agafar una mica, doncs, mireu aquests tornados que ja estan havent-hi al sud d'Itàlia, o sigui, fa com una mica de cherry picking de coses que estan passant, que evidentment científicament té la seva base, però que només contribueixen a aquesta idea de no es podrà aquesta impotència. I per tant, és molt interessant pensar ja no només perquè aquesta frase al final Fischer l'agafava d'un altre autor, que era Frederick Jameson, però Jameson no parlava només d'aquesta impossibilitat d'imaginar un escenari postcapitalista, sinó que el que defensava ell és que havíem d'aprofitar aquestes narratives sobre la fi del món, precisament sobre l'extinció, per pensar altres fins del món possibles. És a dir, ja no es tracta d'adoptar una visió optimista davant d'aquest futur, sinó que la frase aquesta deia el ton d'optimisme sense esperança sense optimisme. És a dir, podem tenir esperança en canviar les coses i generar uns imaginaris que ja no tenen aquest futur com una idea anclada al que comentaves d'aquesta modernitat desenvolupista, depredadora, de creixement infinit que ignora els límits planetaris, sinó altres formes de futur que passin per un, doncs, lògiques de decreixement, de recreixement, de repensar el model. I crec que és interessant que està sorgint, almenys en els últims anys, també molt a la línia d'autors que han llegit Fischer i que van estar molt doncs,
doncs, a partir de tot el que es va escriure al CSR1, noves formes d'utopia climàtica. O sigui, per exemple, penso en socialisme de mig planeta, en comunisme de luxe completament automatitzat, que són una sèrie d'assajos ficció que juguen a imaginar futurs postcapitalistes, que clarament s'escapen doncs, d'aquest creixement infinit, alguns no, però el que plantegen són escenaris, per exemple, el de socialisme de mig planeta proposa una hipòtesi en la qual la meitat del planeta doncs, hi ha rewilding, resalvagitzat, no ho sabré dir en català, i per tant la resta doncs, funciona amb... Tothom ha d'adoptar una dieta vegana i hi haurà només energies renovables i s'hauran de vestir a partir de cupos d'energia perquè no hi haurà prou territori per tenir prou espai per generar prou energia per tothom. Per tant, és un futur que podria semblar d'alguna manera fins i tot distòpic, però la manera com ho plantegen és com de replantejament polític postcapitalista en un context de crisi climàtica. Em sembla molt interessant que aquests imaginaris no han de ser optimistes, però poden ser realistes d'una altra manera. I crec que s'està generant una literatura que crec que sí que pot ajudar a canviar els marcs mentals com pensem determinats problemes que no sigui sempre des d'aquesta idea de la fi de la història, la cancel·lació del futur. Sí, després mencionades també ja el comunisme de luxe plenament automatitzat de l'Aaron Bastani, que seria una mica l'adaptació bonrollera de l'acceleracionisme, no? Que bàsicament la idea que té és a partir de l'automatització del treball, el treball deixarà d'existir. Per tant, deixarem de dir l'obligació de treballar. Jo estic esperant amb ganes, també ho dic, perquè em canso molt. Però clar, això haurà de portar un reordenament de totes les estructures, perquè tot gira al voltant del concepte de treball. Llavors, quan els robots facin les coses... És teoria, també podria ser una cançó de Kraftwerk, eh? Sí, sí. Quan els robots facin totes les nostres feines, què passarà? No? I també planteja un marc postcapitalista, des del capitalisme, perquè no és un marc de ruptura apocalíptica, sinó que és la finalització lògica del procés. Sí, i al final la tesi es pot resumir molt ràpid, que és que el capitalisme es basa en el principi d'escassetat, és a dir, encara que hi ha recursos, estan en tan poques mans que l'escassetat fa que haguem de competir, que ens trobem aquí, i considera que el desenvolupament tecnològic en termes d'intel·ligència artificial, de biotecnologia, és tan elevat que hi haurà un punt de no retorn, bueno, que ell, diguéssim, intenta justificar-ho a partir dels certs descobriments i fa càlculs d'any, però considera que hi haurà un punt de no retorn en moltes tecnologies i moltes indústries que faran que ens trobem en una situació de postescassetat, és a dir, tindrem tanta energia gratis, tant de menjar gratis, no treballarem, és a dir, tindrem una societat de luxe, que no hi haurà escassetat, que el capitalisme caurà pel seu propi pes. Evidentment, és tot molt una provocació, però em sembla interessant de com s'estan treballant aquestes noves narratives. A mi em sembla que aquestes narratives no surten de la modernitat. És a dir, són típicament modernes. No? I pensava, per exemple, que ara estava llegint el Viveiros de Castro, que té les metafísiques caníbales i té un llibre amb la seva dona que és el Hay un mundo por venir. No? I justament em sembla més interessant la via posthumanista, és a dir, aquestes narratives utòpiques estan fabricades des de la posició de l'home, del capital i de què fa l'home amb el planeta. I justament la idea de que hi ha una fi del món, de que ens podem imaginar perfectament que hi haurà un món sense nosaltres, com va passar la pandèmia, no? Doncs de sobte el món estava allà fantàsticament bé i no ens necessitava per a res i la natura funcionava. Aquesta idea ha d'implicar una un posar-se en el lloc en el que l'home no és el centre. Val? Si seguim mirant des del centre de l'home, tots aquests imaginaris, que són molt Walt Disney, seguiran produint el mateix que han produït fins ara. En canvi, amb el posthumanisme, que implica aquesta dislocació, no? Que no em sortia, aquesta dislocació de la figura de l'home posada en un altre lloc i on ja té relació amb el planeta d'una altra manera, amb les altres, i sobretot de l'home occidental, no? I que les relacions passen per altres qüestions que no són la relació home-natura, cultura-natura, etc. Ara ja sí que pot passar alguna altra cosa.
però bueno, en aquests imaginaris ho veig bueno, vamos, no, más de lo mismo. El de Bastani és completament prometeic i aquesta figura de l'home, sí, completament, i, bueno, i fins i tot amb Fischer les idees aquesta del modernisme popular, o sigui, al final segueixen adoptant lògiques d'això, però n'hi ha d'altres que sí que apunten més en les línies posthumanistes, per exemple, la de socialisme de mig planeta sí que va una mica en aquesta idea d'una retirada, sí que és veritat que se centra molt en l'acció de l'home, però crec que comencen a apuntar cap allà, o per exemple les que tenen a veure, que hi ha un llibre molt interessant de Holly Genbach, que és el de... ara no em sortirà, Tras la geoenginyeria, que reflexiona una mica en clau del paper que tindrà la geoenginyeria, és a dir, la intervenció tecnològica a l'hora d'alterar el clima per fer front a l'escalfament global, amb lògiques posthumanistes, i crec que hi ha allà una barreja molt interessant també per començar a plantejar, però és veritat que la majoria del que s'està publicant encara és molt dependent d'aquest imaginari modernista molt fort. Recuperarem la màquina de fer pluja Wilhelm Reich, una mica? Bueno, sí, bueno, és que moltes d'aquestes de geoenginyeria és aquesta de idea de projectar aerosols a l'atmosfera per evitar doncs, que el sol escalfi el planeta. No entrem aerosols a l'atmosfera, que ja sabem com acaba això, amb els conspiranoids i els chemtrails i tot això. Efectivament. Jo també et dic, estic d'acord en que capitalisme de luxe és prometeic, però jo el vaig llegir i a continuació li vaig posar una espelma a Santa Rita. Curiosament, Fischer, que ens ha estat acompanyant aquí, una de les propostes que fa és un retorn polític a posicions que d'alguna manera semblen superades avui dia, com és la readquisició de la consciència de classe. No? Per anar acabant, perquè veig l'hora i sé que segurament algú voldrà comentar alguna cosa, i m'agradaria que tinguéssiu temps per poder xerrar, us llegeixo també un fragment d'un text molt breu de Fischer que forma part de l'antologia K-Punk. K-Punk era el blog que tenia a internet Mark Fischer i amb el qual es va fer conegut, no? Hi ha un text que es diu, on parla de la seva pròpia depressió. Mark Fischer patia depressió, de fet, va treure's la vida. Un text que es diu Bueno para nada, on ell diu que se sentia bo per res, no? I aquest està desencaixat de tot, no? I diu, a moda de final més o menys optimista, o si més no esperançador, tot i que el futur sigui una estafa, però... Diu, la depresión colectiva es el resultado del proyecto de resubordinación de la clase dirigente. Desde hace un tiempo, cada vez aceptamos más la idea de que no somos el tipo de personas que pueden actuar. Una mica el que tú esmentabas, ¿no? No se trata de una falta de la voluntad, así como tampoco una persona deprimida puede simplemente sentirse bien y cambiar de actitud. La reconstrucción de la conciencia de clase es, en efecto, una tarea formidable que no puede ser lograda a través de soluciones existentes, pero a pesar de lo que nos dice nuestra depresión colectiva, puede ser puesta en marcha. Inventar nuevas formas de involucramiento político, revivir las instituciones que se han vuelto decadentes, convertir la desafección privatizada en ira politizada. Todo esto puede hacerse y una vez que ocurra, ¿quién sabe qué es posible? Es va suicidar, ¿no? No, jo el que diria és a veure, apel·lar a la consciència de la classe, sí, no? A mi no em miris, o sigui, diu Mark Fischer. Vale. Quina classe, de quina classe estem parlant? Perquè clar, hi ha el precariat, però no és el mateix el precariat de la universitat que el precariat de Globo. La gent que hi ha aquí no són els que estan repartint, jo què sé, pizzas, oi? Aleshores, la consciència de classe segueix sent una possibilitat de canvi? Aquí és on bueno, jo em separaria. I després, com aquest voluntarisme, no?, que deia, no sé si és com la solució davant de lo que ens trobem. I més que l'absència de futur, jo crec que el nostre problema és l'absència de passat. I també en parla, no?, Fischer, com un dels problemes que tenim és el present absolut en el que estem. La impossibilitat d'oblidar. El fet que hi hagi, que estiguem tots connectats constantment. Una amiga em deia ahir, hosti, m'han trucat uns amics del batxillerat, té 50 anys, perquè ara ens trobem tots per internet, estem tots exposats,
i deia, és que no tinc ganes de quedar, és que no puc ni oblidar el meu passat, m'haig de trobar amb el nòvio que vaig tenir als 15 anys, perquè estem tots allà exposats i se suposa que... I en canvi, el passat està fet d'oblit, també. És a dir, poder superar el passat i alhora recuperar-lo. D'una banda, tenim accés a moltíssimes coses, no? Per exemple, tenim accés a Baudelaire, que ja estava parlant el 1850 i alguna cosa, ja estava parlant de l'esplint, i l'esplint era precisament aquesta dònia depressiva de la qual pot parlar Mark Fisher. I en canvi, no anem als textos de Baudelaire, quan els tenim a internet, els tenim... Aleshores, aquí hi ha un problema no tant de que falta futur, sinó de que falta saber relacionar-nos amb el passat, per trobar les eines, diria jo. Lo de la consciència de classe, no sé fins a quin punt... No lo ves. No lo ves. Jo crec que té molt a veure amb el que, bueno, que abans via, o sigui, comentava que havies dit, Laura, que d'alguna manera ell doncs, havia començat amb les lluites en el context tatxerià, en el qual diguem el neoliberalisme no era un projecte establert, sinó era com un moviment polític en auge que generava tensions doncs, amb les vagues dels miners, amb una conflictivitat social present a la Gran Bretanya dels anys 80, i és molt curiós que justament perquè, clar, Fisher es va suïcidar va fer 7 anys el dia 14 de gener, fa ara molt poc, i justament un dels últims vídeos que tenim d'ell, d'una de les classes que feia a la universitat, parlava precisament d'aquest joc d'experiències entre l'època en la que ell, diguem, el neoliberalisme era algo contra el qual rebel·lar-se, i per tant aquesta depressió, aquest no futur que sentien a les cançons punk, doncs d'alguna manera era algo que els encenia la ràbia i els immobilitzava, els aportava a mobilitzar-se, per als seus alumnes, doncs això, l'any 2013, l'any 2014, en realitat ell deia la depressió és pels meus alumnes un ritual de pas a l'edat adulta, és a dir, és un horitzó, és estar en l'aire, i això no em permet, no els hi permet d'alguna manera rebel·lar-se contra tot això. Però al mateix temps, clar, quan ara parlaves de la relació amb el passat, jo crec que sí que hi ha un punt que és precisament aquesta falta de futur el que fa que ens relacionem malament amb el passat, per exemple, des de la nostàlgia o des d'aquestes lògiques retroutòpiques, que ara, per exemple, aquí hem vist que ha corregut molts discursos doncs, de romantitzar doncs, la vida al poble, els pares que estaven allà i podien formar una família i comprar-se una casa en propietat, i diguéssim que això, diguéssim, alimentat per l'extrema dreta, hi ha una mica aquest discurs d'arrel directament antifeminista que enarbola la figura de la tradwife, o sigui, quan quedar-se a casa, la forma de vida tradicional, heterosexual, amb una casa doncs, molt determinada que les càrregues de cures doncs, els aporta només una persona, etcètera, etcètera. I precisament una de les coses que Fisher i tants altres reivindiquen precisament és la idea benjaminiana de recuperar els futurs perduts, és amb quins passats ens relacionem i amb quins no, quines potencialitats passades revolucionàries hi van haver i ara hem oblidat, mentre que vivim en aquest present perpetu que deies, doncs també hi ha unes potencialitats que es poden portar, no de forma progressiva amb aquesta lògica moderna, sinó amb el que Benjamin en deia, que és aquesta espècie de salt del tigre, amb aquesta lògica messiànica, que ja no és una concepció lineal del temps, sinó una concepció sincrònica, és a dir, en la mesura que recupero aquesta potencialitat la porto en el present. I d'alguna manera, no em posaré jo ara a salvar el concepte de consciència de classe com el fa servir Fisher, però jo crec que d'alguna manera el que planteja no és que tornem a la vella noció de classe obrera com es portava, doncs, doncs en Marx o com es podia portar després als anys 80 a Gran Bretanya, sinó com podem generar noves formes transversals de, diguem-li, consciència de classe o diguem-li d'alguna forma d'una identitat col·lectiva que permeti escapar una certa fragmentació de les lluites, i crec que aquí ja passa una mica el que proposa i el que, bueno, si hem de parlar una mica de com sortir de tot això, doncs jo crec que ha d'anar també una mica per aquí. Sí que és veritat, però tornant a l'acudit que feia la Laura, que estava pensant-ho, perquè un dels textos en què Fisher volia concretar aquestes estratègies, diguem, que va començar a escriure, que era Comunisme àcid, però després d'escriure la introducció es va suïcidar. Qual cosa, dius, home, no sé jo, no ho acabo de veure, potser, eh? Però bueno. Sí que m'agradaria donar-vos la paraula, perquè són 7:45, i suposo que hi haurà algú que vulgui fer alguna pregunta, interpel·lar a l'Eudald o la Laura. M'han dit que hi ha un micro per aquí que pot circular. Aquí està. No voleu comentar cap cosa? No voleu preguntar? A mirar allà dalt.
Bueno, moltes gràcies per la xerrada. Jo, Laura, t'agraeixo molt la cruesa que has tingut al llarg de tota aquesta ponència, perquè penso que aquí s'ha vist com l'idealisme masculí ens ha portat a aquest desastre. El voler construir constantment projectes, no? De la il·lustració, el capitalisme, no? El progrés, etc., etc., ens ha portat a aquest meravellós desastre en el que estem avui en dia. I jo m'he llegit fa poc un llibre que m'ha recomanat la meva amiga Montse, que és Dominaràs la Terra, de Fragment Editorial, i hi ha una frase molt maca que diu: potser és moment de que Adam, no? Doncs torni al ventre de Gaia, d'on no hauria d'haver sortit mai. I és una mica el que has comentat tu ara amb el posthumanisme, no? El dir, i si parem tot això, ja d'una vegada, no? I jo em plantejo si realment com a espècie senzillament hem fracassat i ja està. I és moment de que ho acceptem i ens llancem a la pèrdua, no? No sé si tu anaves per aquesta línia, si podries parlar una mica més d'això que deies tu de posthumanitat, perquè m'ha interessat molt el dir, podem parar ja de crear projectes i més projectes de com ens podem organitzar com a humanitat? Potser hem fracassat i ja està. I què fer d'aquest fracàs, no? Mm-hmm. Gràcies. De res. Sí? Sí, una cosa que has dit sobre el masculí i el femení. De fet, en el text de Cristeva, de Sol Negre, ella parla d'alguna manera, fins a cert punt, ho reinterpreto una mica a la meva manera, però com de la depressió o de la melancolia com una virtut femenina. És a dir, les dones, pel lloc que han estat ocupant, secundari, treball reproductiu, que ja sabem, gratuït, etc., al llarg de la història de la humanitat, mentre estaven fent la revolució, doncs, bueno, la comuna no, però certes revolucions, les dones estaven ocupant com aquest lloc de sostenir lo insostenible, en realitat. I això els donava com una posició melancòlica, és a dir, una posició com de mirar des de fora aquesta hiperactivitat masculina que anava cap al futur, que anava a construir, etc, etc. I aquesta mirada femenina que la podem trobar amb la Margarit Duras, no? Per exemple, o la podem trobar, a mi m'agraden molt les pel·lis de l'Antonioni, on surten aquestes burgeses deambulando por las calles, que no tenen esma per res, i que ja estaven retratades, no? Allà als anys 70. Aquesta mirada femenina és una lucidesa que ha estat recorrent la història però que ningú no li ha fet cas i que en el present resulta que, mira, doncs tenien raó aquestes dones melancòliques que veien de què estava anant la pel·lícula, no? Aleshores, un cop assumit això, la qüestió del posthumanisme el que planteja és que, bueno, és que el lloc en el que hem arribat, que és el de que és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme, i que és el moment en què ens podem imaginar que hi haurà un món sense homes, un món sense nosaltres, precisament el que ha de fer és desplaçar el concepte d'home com a agent de la història, com a agent del planeta, com a agent, és a dir, sempre com a aquell que actua. I aquí, si ho explico així com ràpid, el Viveiros de Castro el que planteja és que l'home occidental ha sigut un narcís que ha anat doncs, imposant la seva visió del món pel món fins a carregar-se'l i que hem de fer un exercici d'antinarcís que implica una relació amb l'altre que ja no és des d'aquest ego. No? I aquesta relació amb l'altre passa bueno, per deixar-se afectar per als punts de vista dels altres, que en aquest cas doncs, poden ser des de determinades cultures que no són la nostra, els animals, bueno, diferents modes de vida que estan en el món. Però bueno, et remeto a Viveiros de Castro per això. Hola, moltes gràcies, bona tarda, bon vespre. Jo en primer lloc he de confessar que al començar la xerrada, la conversa, estava una mica descol·locat, no? Perquè venia amb una altra, probablement amb unes altres expectatives, amb el títol de la xerrada, el debat,
i una mica més focalitzat en qüestions concretes de depressió, ansietat, expectatives de futur o no, però després m'he reubicat i m'ha agradat el que heu plantejat en un nivell doncs, ja més filosòfic. Voldria dir dues coses a banda d'això. Una, jo discrepo, m'hagués agradat també agafar una cadira i posar-me allà, perquè discrepo amb algunes de les coses que s'han plantejat o que alguns teòrics han plantejat. Jo m'emmarco més en l'espai de la resistència, és a dir, si no fos pel sindicat de llogateres, probablement doncs, la situació estaria encara més precaritzada i hi hauria situacions de depressió, d'ansietats molt més fortes. Si no fos pels sindicats d'infermeres i de TECAIs i etc., la situació en la sanitat encara estaria pitjor. Si no fos pel moviment ecologista, el feminista, l'antimilitarista, l'estudiantil, etc., etc. Per tant, jo em situo en aquest punt de la resistència davant del sistema capitalista i per tant, penso que, si més no, el futur veurem, però que solventar el present o intentar-ho doncs, també evita situacions de malestar de molta gent i, per tant, de depressió i d'ansietat. I la qüestió que us volia plantejar és... tu deies, Laura, que clar, estem jo no, però perquè no tinc xarxes i, a més d'una manera conscient, perquè no prefereixo trobar-me a fer una cervesa amb la gent i a fer una... Però deies, la gent està hiperconnectada, la gent jove és tot ha de passar molt ràpid, és una constant... velocitat el que, i a més una coneixença d'una falsa també intimitat o una sensació d'alegria i felicitat que no és certa, però la pandèmia va fer molt mal i sobretot en adolescents i joves i diuen, i això és el que us volia preguntar, que la solitud en la gent jove, en la gent adolescent, com passa amb la gent gran, però la solitud en la gent jove és una de les pandèmies que s'està albirant en aquests moments. Què en penseu? Bé, o sigui, per anar lligant amb coses, clar, per mi, part de les problemàtiques, amb el que deies al principi d'aquesta necessitat de resistència, sí, o sigui, per mi la qüestió que és molt important, aquest canvi de narratives a l'hora d'enfocar els problemes, i quan deies al sindicat de llogateres, i ho connecto també amb el que començaves a dir ara de les xarxes, és que per mi moltes vegades quan tendim a pensar el problema d'aquesta hiperestimulació, la pensem encara des d'aquest marc de l'empresari de si mateix o d'una persona que s'ha d'autogestionar la seva atenció i ens autoresponsabilitzem. Moltes vegades s'han començat a inventar tot d'una sèrie de conceptes, gairebé sempre en anglès, per denominar unes noves patologies socials amb el mòbil, és a dir, des del FOMO, des del bumping, que bàsicament és mirar el mòbil abans d'anar a dormir, això fa que descansis pitjor. El síndrome del text neck, per estar massa estona amb el coll cap a baix mirant el mòbil, és a dir, totes aquestes lògiques que sempre apunten al subjecte que està hiperestimulat i que no té prou força de voluntat per enfrontar-ho. I, per exemple, aquesta narrativa, que d'alguna manera és la que ens porta a parlar de l'addicció a les xarxes socials, doncs teòrics com Gridlovnik o com Jenny Odell, per exemple, parlen de l'addicció a la metàfora de l'addicció. És a dir, estem addictes a pensar la relació amb els dispositius i amb les xarxes des de la lògica de l'addicció. I per mi això és una narrativa política i per aquests autors que depèn molt d'aquest imaginari encara neoliberal i la importància de canviar el concepte i de replantejar la relació amb aquesta hiperestimulació, per exemple, ens pot portar a parlar de capitalisme de plataformes, i a dir, la nostra societat està formada per plataformes i independentment que nosaltres tinguem xarxes, no, tinguem mòbil o no, haguem fet un detox complet, al final aquestes plataformes influeixen en la nostra vida. Per exemple, bueno, ara no ficaré a fer totes les que Nick Srinsek parla de tipus de plataforma, però per exemple Airbnb, és a dir, encara que tu no tinguis xarxa ni hagis fet servir mai Airbnb, probablement el preu del teu edifici pujarà perquè hi haurà pisos d'Airbnb perquè no estaran regulats i això farà que pugi el preu
del lloguer. Per tant, davant de certs problemes del capitalisme de plataformes, la solució no és la gestió autoindividual de l'atenció amb un telèfon mòbil, que això pot servir en algun àmbit, o sigui, no dic que això no s'hagi de fer, però dic que això no és la solució al problema, sinó precisament apuntar-te al sindicat de llogateres. És a dir, quan canvies la narrativa sobre el problema i ho amplies i adoptes aquesta mirada materialista, crec que et pot portar unes solucions diferents. I, evidentment, jo crec doncs, que aquesta sobreestimulació i aquest context de plataformes porta, evidentment, que hi hagi una major solitud, però precisament crec que la solució no ha d'anar enfocada doncs, a concretament a aquesta relació individual dels joves amb les plataformes, sinó entendre aquest context més ampli material de com les plataformes defineixen la nostra existència i que la resistència a això no ha de ser doncs, en base a decisions individuals o de la pròpia voluntat, sinó ha de ser doncs, d'articulacions polítiques més àmplies, com pot ser l'exemple que ficaves dels lloguers. Jo només per puntualitzar una cosa, no volia dir que no s'hagi de lluitar, és a dir, que no hi hagi perspectiva de futur, no vol dir que no s'hagi, al contrari, vol dir que s'ha de polititzar el malestar, i amb això estic d'acord amb Fischer, però no necessàriament amb l'esperança de futur. La qüestió dels lloguers, la qüestió de la salut, etcètera, tot això s'ha de lluitar. El que dic és que no cal tenir una utopia per posar-se a lluitar, no cal tenir aquesta esperança per posar-se a lluitar. S'ha de lluitar perquè s'ha de lluitar, perquè és així, perquè estem aquí i ara. Per tant, doncs, bueno, no estaria en contra ni molt menys d'aquest tipus de lluites. Allò que deien els dos, no? Volem el món i el volem ara, no una promesa del món. M'ha agradat bastant el que heu dit, però per deixar potser una mica d'esperança, tot i que heu dit que potser no n'havíem de tenir, crec que el dia a dia fa que nosaltres intentem tenir esperança, potser perquè sóc d'una altra generació, i penso que si nosaltres mirem una mica al passat, la vida humana sempre ha sigut una incògnita. Els nostres avantpassats vivien 30 anys, vull dir, a l'època dels romans, etcètera, no? Llavors penso que nosaltres, si ens comparem amb els pares de la meva generació que van passar la Guerra Civil, etcètera, doncs, clar, hem tingut una esperança, hem tingut un futur. És veritat que en aquest moment, doncs, sí que, encara que la Laura ho ha dit molt clar, això de la salut mental depèn, hem de procurar no arribar a les pastilles. Ara, què és una depressió? Falta de ganes de tot, no? Llavors, si realment estàs al forat, potser sí que necessites el metge que t'ajudi. Si estàs patint perquè no saps ben bé quin és el teu futur, la pregunta aquesta que també ha dit la Laura, de què és el que jo vull exactament, ho estic aconseguint o realment no ho tinc. I després el fet també, que també ho ha dit la Laura, de dir, a veure, el ser humà no és el centre de l'univers, el ser humà és la natura, o sigui, el centre del món és la natura que hem de cuidar. La natura, i llavors potser hauríem de prendre d'aquests pobles més primitius que viuen d'harmonia amb la natura. I clar, això és molt difícil, perquè és el que heu dit. Vull dir, no ho sé, vull dir si és possible. No ho sé si ho aconseguirem, però jo crec que hem d'anar cap aquí i també hem de lluitar, com ha dit aquest company d'aquí, per aconseguir, per exemple, això, que els lloguers siguin més barats, que la sanitat pública funcioni més bé, una sèrie de coses. I llavors jo crec que hem de viure una mica amb esperança que les coses poden millorar i que nosaltres podem contribuir i també podem fer més feliços els altres, posant-nos en la situació dels altres i procurant que el món sigui millor. Aquesta és la meva idea. Per al·lusions? Voleu un comentari? No? No. Bueno, gràcies pel diàleg aquest que ens heu regalat. Jo vull tornar amb Baudelaire. Tornar amb Baudelaire perquè realment, com ha dit la Laura, Baudelaire ho va dir fa moltíssims anys. No? I jo quan penso en el poema aquell de Baudelaire que estava mirant amb una casa de joc els que juguen, uh-huh, i diu, jo voldria ser un d'aquests jugadors que té aquesta passió, que està aquest deixar-se portar, és el que li passa a molta gent ara, que està enganxat a les xarxes, que vull dir que tot el moment són exactament igual que els anteriors, que uh-huh, no hi ha futur, però tampoc hi ha passat. Uh-huh. No? I aquesta és la tristesa, no?
que vivim tant el moment que no tenim futur però no tenim passat. Hem parlat de dues coses, no hem parlat de... Bueno, de la depressió hem parlat no massa, perquè d'acord que moltes vegades la depressió és qüestió d'un problema social, però hem vist i sabem que la depressió i els problemes el té gent que socialment està molt bé. És un problema més ampli. No només és un problema de classe. Evidentment, vull dir, si estàs molt malament, pues potser el problema és més greu, no? Però també veiem que a pobles que no estan tan avançats o que tenen, o són més precaris, la gent viu molt més feliç que nosaltres. De fet, potser, abans, quan no, la gent no tenia tantes coses, la gent era més feliç. Ara, jo em trobo amb una cosa, per exemple, amb companys meus, que estem fent una activitat, la que sigui, i ja no estan pensant en allò que estan fent, estan pensant que quan arribin a casa encara els quedaran pues, una hora a veure què poden fer en aquesta hora que els hi queda, perquè no saben estar sense fer res. Que bon potser és un dels problemes que tenim ara, no? Que no sabem estar sense fer res. Potser en el no fer res, en l'avorriment és on potser està la solució, no? Potser ens hauríem d'avorrir una mica més. Bueno, això m'ha fet pensar que ara que citava la Jenny Odell, precisament el llibre on te parla d'aquesta relació amb les xarxes i la necessitat de canviar les narratives, el llibre es diu Com no fer res. I és molt interessant perquè reclama un no fer res o un avorriment molt particular, perquè ella diu moltes vegades quan la nostra societat es reclama el no fer res, es reclama un no fer res que és productiu. També és com, per exemple, ella parla molt en el llibre, analitza, per exemple, la moda de totes les aplicacions de meditació, de mindfulness, és a dir, tots aquests espais que dintre d'aquesta lògica hiperestimulada que portem, ens busquem 10 minutets al matí, 10 minutets a la nit per concentrar-nos, reconnectar amb nosaltres, fer focus, però que en realitat és un descans productiu, és a dir, descansem, ens concentrem, on no fem res només per després per ser més productius, per tenir més forces, pel que sigui. I ella precisament parla doncs, de com podem tendir cap a un no fer res que sigui realment improductiu, que sigui lúdic, que sigui cap a aquest avorriment. I si t'interessa el tema, el llibre de, crec, en català no sé si ha sortit, en castellà segur, que es diu Com no hacer nada, ella és la Jenny Odell i és molt interessant perquè a més ella és filla de, si no recordo malament, d'un gran empresari de Silicon Valley i d'allà a San Francisco Francisco i tot, i fa com a partir de la seva experiència personal de com de la figura paterna com un dels grans representants d'aquestes grans empreses del món de la tecnologia de les Big Techs, doncs com replanteja tot el tema d'aconseguir lluitar per un no fer res. Si mateix aquest no fer res que menciones ja és una feina en si mateixa. Clar. I, bueno, i després hi ha Martí Paran, que li dona una mica la volta a això i és molt interessant perquè per donar-li un aspecte polític a aquest no fer res, ell parla de la importància del fer no res, és a dir, que el no fer res no sigui passiu, sinó que el fer no res sigui una forma de mobilitzar per parar les coses. I ell parla, en el llibre es diu Indisposició General, i parla com podem passar d'aquesta fatiga, d'aquesta indisposició del subjecte a una indisposició general, i fa l'analogia amb una vaga general, o sigui, com podem convertir aquest no fer res, o aquest fer no res, en una forma de paralització o de moviment, d'alguna manera, de resistència. Mm-hmm. Però també juga amb el concepte de no fer res i fer no res. No només això de Baudelaire, volia... Que és curiós que cada generació ens pensem que hem descobert la sopa d'all i resulta que bueno, aquesta crítica al presentisme estava al 1850, no? I justament l'anàlisi que fa Baudelaire a l'Esplint de París és el de l'home modern que, bueno, perquè en aquell moment comencen doncs, els cotxes, comença el moviment de la ciutat, comença el París, i per ell allò ja és una experiència del xoc constant. Aleshores, això és el que ara ens passa amb les pantalles o ens passa... I aquesta necessitat d'estar completament alerta les 24 hores del dia. Per ell era perquè estaves creuant el carrer i et podien atropellar i perquè hi havia aparadors i dones meravelloses i per nosaltres és doncs, perquè hem d'estar això produint, consumint i constantment doncs en les xarxes i de més. No?
Però, bé, no, una mica aquesta idea. I aleshores aquest aturem les màquines, no? Baixem-nos del carro, bueno, també és aquesta idea de Agamben, no? De la inoperància, que no vol dir no faig res, vol dir que faig les coses sense sentit de productivitat. Només que ens plantegéssim això. És a dir, aquesta foto que estic fent ara en aquest sopar amb els amics, la faig per penjar-la al Facebook o a l'Insta? Perquè si és així no la facis. A lo millor ja estàs fent algo que no opera, però si li treus benefici i capital simbòlic ja no cuenta. Ja. Vol dir que estàs... Un fet que no generi mercaderia, per exacte. Forma. Si cada cop que ens preguntéssim això serà mercaderia? Si has de respondre que sí, no ho facis. Això sí, és el que no deia, no? A vegades no fer res és el més violent que es pot arribar a fer. De fet, i connectat amb això m'ha fet molta gràcia, que hi ha un meme d'una que és, bueno, és la Pícara Justina, que és Laura Tavares, que és bueno, una teòrica que treballa bueno, en un grup que es diu Antologies Feministes, i té un meme que es diu, bueno, que el text diu estoy de vacaciones pero sigo trabajando para Instagram. Que claro. És una mica aquesta idea de estic de vacances però segueixo treballant per claro, Instagram. Això fixa't, és una qüestió. Sí, jo també sóc docent i jo em poso cullerada, si em permeteu. Sóc docent i treballo amb gent molt jove, de 18-22 anys, i un dia parlem d'això, de com realment el temps de lleure ja no existeix. És a dir, el temps de lleure se suposa que és un temps desvinculat de l'obligació productiva, no? Lliberat del treball. Però el temps de lleure, en gran mesura, es passa en un context, per exemple, Instagram, on... Tu estàs generant les eines que consumeix, els recursos que tu consumeixes, no? És aquesta figura del prosumidor. A les xarxes socials som productors i consumidors, perquè les xarxes no et donen res. El que consumeixes és el que estan produint altres usuaris. Per tant, aquest temps de lleure ja no està desprovist d'obligació productiva perquè estem produint, estem penjant fotos, estem fent comentaris i això entreté els altres i ens entretenim entre nosaltres produint la nostra pròpia diversió, el que és el colmo. Llavors, perquè ens hem quedat sense aquest espai de no fer res, que podria ser d'alguna manera l'espai de lleure. No? Em sembla que la senyora volia comentar alguna cosa. Mercès, moltes gràcies a tots per aquestes explicacions, per aquestes aprofundiments en el passat, en el present, en el futur. Jo només voldria dir una cosa molt senzilla, una recepta personal contra aquests mals, la depressió, l'ansietat i la incòmoda sensació de que el món s'acaba. Bueno, el món s'acaba per mi aviat perquè ja som molt gran, per tant m'ho tinc que prendre amb una certa filosofia. Jo el que recomanaria és que llegeixin l'Epicur, el Marc Aureli. I això ens dona molta pau i molta manera tranquil·la de veure les coses com són. Ja està. Doncs a més de Marc Fischer, afegim a Picú. Ja està? Sí. Ah, ja està, diuen. Diuen que ja està. Sí? Bueno, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a totes i tots per haver assistit. Esperem que us hagi interessat i ens retrobem, esperem, algun dia d'aquests. Gràcies. Gràcies.